Invenció pròpia. Bé, són aquestes 48 imatges que tenen una miqueta de tot, realment. Hi ha espais que volia retre homenatge a un manacor que ja no existeix. Apareixen, per exemple, una part de l'Avinguda de Gemeles, les Perles, l'estació com era un temps, que evidentment agafava fotografies de referència i moltes altres que intentava il·lustrar el que deia Rodolí com a invenció. I aquests espais manacorins que apareixen en aquestes il·lustracions, com els has conegut tu, que eren un poc els escenaris de la vida d'en Guillem de Fà? Quins són aquests escenaris? Aquests escenaris hi ha una miqueta de tot. Trobarem carrers i places que són purament de Manacor, d'altres que no són de Manacor però que sí són de Palma. Per exemple, hi ha una imatge de Guillem de Fà l'any 59 votant d'un tramvia a la plaça de les Tortulles. Són aquestes imatges que jo, una miqueta per documentació, de fotografies, sobretot d'un recull que havíem fet en Albert Carvajal i Antoni Gomila fa uns anys, que se deia L'Avenç, un llibre molt gros que tenim a casa nostra, que n'he tret aquestes imatges. Tu ets d'una altra generació diferent d'en Guillem de Fà, però sí. Quin penses que és el llegat un poc de sobre d'en Guillem de Fà, que és jovent manacorí, i quina coneixença en tenen? I la veritat és que jo d'en Guillem de Fà jo vaig veure 2 o 3 vegades com a màxim quan jo era molt petit, amb la qual cosa ell va morir en el 95 i jo tinc un record molt petitet d'aquest artista, però sempre és una persona que ha marcat molt una miqueta la idiosincràsia dels artistes de Manacor. Figura't que jo, quan vaig estar estudiant a Barcelona, jo vivia en el barri de Sants, i clar, en el barri de Sants tothom el coneix, perquè ell va viure en el barri de Sants i va ser partícip de moltes activitats que se feien en el barri. Per tant, feia molta gràcia saber que jo era de Manacor i que a més allà hi havia viscut un manacorí il·lustre com és en Guillem de Fà. I sempre diuen que en Guillem de Fà era molt cafeter, era un home molt taverner, i precisament aquest ambient de cafès, de tavernes, de bauxa, de vespre, apareix molt en aquestes il·lustracions. Com l'has retratat en aquest ambient taverner? Jo m'imaginava sobretot un món diguéssim, de l'agost divin de Barcelona, d'acord? Aquí tenim una que se mostra com si fos l'inauguració de la Cova del Drac a Barcelona. M'imaginava una boat d'aquestes dels anys 60 i això era un espai ple de fum, un espai una miqueta obscur, que és això el que volia mostrar. Sí que és veritat que tot el temps anava pivotant entre les il·lustracions com a referència, les il·lustracions d'en Jaume Ramis, que també van ser companys, van ser amics i van compartir projectes, i també aquestes imatges que representen una miqueta l'evolució del disseny des dels anys 50, 60, 70 fins als nostres dies. I una imatge que també ja és molt icònica és aquesta d'en Guillem de Fà aquí infant, al lot amb una bicicleta, en el campanar del Dolors de fons, i que també li has inclosa. Efectivament, quan fa Poeta en bicicleta té aquest leitmotiv de la imatge que tots coneixem. Sí que en un primer moment quan és una imatge de la seva joventut, en un primer moment pensava afegir-la a les primeres imatges, les primeres vinyetes, les que narren una miqueta els anys d'infantesa d'en Guillem de Fà, però com has dit, és una imatge molt icònica, pensava, bé, la posarem en el moment en què ell se fa el poemari que després esdevé aquest mite literari que és Poeta en bicicleta.